Aquest solar en projecte per fer 19 habitatges a l'entrada de Cala Galdana i que es troba a la venda a les principals agències immobiliàries de Menorca podria tenir la solució per resoldre un problema urbanístic amb 25 anys d'història, la desclassificació del front marítim de Cala Galdana, que ha costat, fins avui, més de 300.000 euros en interessos a l'Ajuntament de Ferreries. La modificació del pla general que va impedir la construcció de 8 xalets a la primera línia de costa no ha sortit de franc a l'Ajuntament, que a dia d'avui en continua pagant els interessos, 14.000 euros anuals. A canvi de la desclassificació aprovada amb els vots d'Independents de Menorca, PSOE i Entesa, l'Ajuntament va acordar indemnitzar el propietari amb dos solars ubicats a l'entrada de Cala Galdana. Són aquests dos, de 800 i 875 metres quadrats. Formen part de l'antic projecte d'urbanització que la família Olives va intentar tirar endavant sense èxit i que compta amb el pla parcial aprovat. Per passar a l'Ajuntament, tenim que veure, vam, jurídicament, si hi ha cap solució o ara xerrarem amb la propietat per veure, vam, de quina manera podem accelerar de que se'ls desenvolupi i que ens puguin donar aquestes dues parcel·les. El solar de 26.800 metres quadrats compta amb 19 parcel·les edificables d'entre 800 i 1.000 metres quadrats. Els propietaris tenen el projecte en venda a les principals immobiliàries de Menorca. En demanen 3 milions d'euros.